L'assassinat del Sebastià va produir-se la nit del 7 de febrer de 1897. La Guàrdia Civil, que ja havia rebut un primer avís de l'amenaça de mort al vespre d'aquell mateix dia i es disposava a realitzar les diligències l'endemà mateix, va rebre a primeres hores de la matinada del dia 8 de febrer un segon avís que confirmava la mort de l'amo del Mas Bordís. Que jo més vegades me l'havia mirada a la terra baixa del cim d'aquelles crestes agudes. I em preguntava, quan el sol batia per tot aquell bé de Déu de muntanyes que semblaven muntets de sorra, per on deu ser la xicota que haig de tenir per dona? Que la nit és molt fosca. I jo, com per accident, els apagaré el llum. I mentre que ells el volen tornar a encendre, tu obres la porta i t'escapes. Sí, sí, Nori. I el Manelic, anar-se'n. Ben clar que ho ha dit, que revenjaria.